Una, dos, tres. Què passa, gent del món? Així estem en la Fira d'Entitats Valencianistes, així en la plaça de Bous. Que no! Encara no, però estarem, ja veureu. Exactament, estarem en la pròxima fira. Exacte. Així que estem ací, estem a l'Estació del Nord. Anem a fer un viatget i esperem que vos agrade perquè anem a documentar-lo. Com tots els viatges que fem. La cosa és de que se n'anem a la ciutat ducal de València. On estaven els Borgia. La ciutat de Gandia! Però, a una cosa, anem a anar a veure Gandia això? Exagerado, peña! No. I esta és la primera vegada que viatgem en tren com a parella. Mai hem viatjat en tren i la veritat, Juan està superemocionat. A veure, sí que hem viatjat en tren però per separat. I com sempre ens movem en cotxe o en autobús o coses d'estes, doncs és una cosa que us anem a retratar damunt, perquè vegeu el viatget passant per l'Albufera, passant per els camps de taronjars, per mig de tots els pobles, us l'anem a documentar. S'anem cap allà? Au! Bichitos. Pau! Gent del món, me veureu? Teniu que anar alguna vegada a aquest restaurant que n'hi ha a l'Estació del Nord. És un restaurant japonès i fan uns menjars genials. Us recomana bé, 100%. Ja estem així dins de l'Estació del Nord, ja veu que bonica que és. Així tots els murals i tota la pedreria. I de repent vosaltres sabeu... Oh, ja se n'ha anat. El cas, que tenim anuncis del Palau Ducal d'Esborxa per així, per les maquinetes, o sigui, més correcte. Gent del món, això és el que fan les nòvies. Arreglar xaquetes, perquè no molesten. O sigui, diu, ¿para qué valen les nòvies? Tal, no sé qué, no sé cuántos. Pues para que te facin estos apañets. Sí, 41. Mentira, mentira. Vale. Ja estàs guapetón. No fa només falta que digui, ja està guapo el meu xiquet. Ja està guapo el meu xiquet. Això que veure que tenim una exposició de cotxes. No sé, se'ls hem trobat per així. Segurament és que sou fans dels cotxes, ja sabreu de lo que va. Però nosaltres ho hem descobert de principi, perquè sí. O sigui, mireu quina quantitat de cotxes xulíssims. Ara, això sí, xicotets, jo no cabria dins. Gent del món, anem a fer un poquet d'exposició d'estos cotxes mentre esperem al tren, que s'acabem d'enterar de que va tardar en vindre un muntó. Una hora! Gent del món, per a qui no ho sàpiga, jo soc fan de la Fórmula 1. Lo que passa, no la veig els diumenges perquè estic dormint. ¿Vale? La mire després en diferir per Energy o per la Mega o per la Facen. La canvien de canal quan li dóna la gana. En fin. És una xica que veu més. És una xica que veu més de Porsche i coses de cotxes i tot això que jo. Sí. A més, jo veig la cartelera de... Bueno, jo veig la classificació del futbol i Juan no. Lo que passa és que si podeu veure, ¿vale? Tots els dos cotxes són iguals. Tenen la mateixa característica, són isopines A110, però cada amo de cotxe l'ha tunejat a la seva manera. Mireu quanta gent hi ha per així del tren. I ahí mos anem a colar. Sí, gent del món, sí. Lo que passa és que nosaltres se colem en unes coses més multitudinàries sempre. Calles, manifestacions... Què passa, gent del món? Li he fet una foto a Juan, que ja la veureu, que la passaré per a que la vegeu, que li he fet el Juan i el cotxe senyera. El cotxe... Perquè, a veure, s'acabem de donar compte de que este i este formen la senyera de València. Foto Patri senyera cotxe Alpine senyera. Vinga, que vull ensenyar una cosa molt especial de l'Estació del Nord. Moltíssima gent no ho sap.
algo que jo menjaria pues, relativament fa poc. ¿Vale? Mira, si se podeu donar compte, ahí dalt podeu veure unes finestres. Vale? Això antes eren les oficines, però fa anys, en temps de guerra, s'ha utilitzat com a prostíbul. I ho feien ahí i així ja s'anaven contents i entraven a València contentets. Gent del món, este és el lloc el que vos hem ensenyat a l'entrar i vos anem a esmorzar un poquiu de menjar xino. Què tenim? Arroz con pollo i... Ai, la veu aixina molt japonès. Teniu ahí una tendeta, teniu que també podeu demanar per a menjar i està superbo, és un dels nostres llocs preferits per a menjar. Ah, i anem a esmorzar que tenim fameta i ara vos parlem des del tren. Demón, ja estem en el tren, anem a pujar. Va, vine. ¿Veure? Oh, això m'encanta. Una i dos. Oh, wow. Les persones altes així, què? Gent de la Renfe, solucioneu-ho, per favor. Oh, quant de temps sense pujar en tren. Ostres, què és això? Aquesta espècie de cubícul. Això és el lavabo? Vols passar? No. I teniu la ciutat final de l'estació del nord. Estic emocionat, o sigui. Estic emocionat. Gent del món. Ei, gent del món, que mos movem. Que mos movem. Ja se n'anem. Se n'anem a Gandia, se n'anem. Ja estem creuant el riu Nou i estem deixant el Cap i Casal, ara directes cap al sur, cap a la ciutat local. Coses que te passen en un tren, que te passa un altre tren per el costat. Ai, que xulo, per favor. Has atravessat tots els pobles. Bueno, mira, va a fer una entrevista en el tren. Anem. Va a fer una entrevista ferroviària. Tu què tal en els teus viatges de tren? Molt xulos, la veritat, a mi m'encanta el viatge de tren. Jo sempre que he anat en tren m'ho he passat genial. Eso sí, menos uno. Diu, per què? Gent del món s'ho pregunta. Pues gent del món. Ese viatge en tren se para el tren enmig de la via, no n'hi havia. No n'hi havia tren? No n'hi havia tren o no n'hi havia via? No n'hi havia gent que nos diguera què passava. No eixia el conductor, no sabia el que passava, no ens donaven explicació, 1 hora, 2, i al final sabíeu el que passava? Què passava? Que era jo xicoteta i estava passant per un túnel. En sèrio? Sí, gent del món, sí. Jo me pensava que s'havia acabat la via i no, era un túnel super mega llarg. Entrevistes ferroviàries? Per què no? Albufera de València, que la tenim ací, al costadet. Cullera, ja quasi estem arribant. Que llum que està. Mireu. S'ha quedat dormideta. Jo m'he quedat assombrat com veu que per així està tot pla i ple de camps. Mireu ahí. És tot muntanya. I així tot pla. I un contrast impressionant en... Oh, ja estem en Gandia! Anem a baixar en seguida del tren! Ah! Per fi! Per fi! Estem en Gandia! Per fi! Gent del món, acabem de plegar, vos volíem ensenyar totes aquestes estatuetes. Mira, si n'hi ha un mapa de Gandia. Ja l'haveu vist,
Per què? Perquè se mos fa tard, perquè mos van a tancar el Palau. Ara pues vindrem i vos ensenyarem totes aquestes cosetes. Anem a anar perquè tenim moltes ganes de veure-lo, tanquen a la 1:30 i no volen que se mos faci tard. Estem a el Palau Ducal i no m'ho deixen passar. La visita que se fa així, els diumenges, se fa tipus teatre. Llavors dura 2 hores. El que ens estan dient és que ja m'ha plegat tard, damunt se m'ha super mega pronte. O sigui, de que a banda de lo que vos anem a ensenyar ara, no anem a poder-lo veure per dins. I això que és un edifici grandíssim, això és un palau enorme. Bueno, però gent del món, que no se quede que no m'ho he pogut ensenyar. A més, esperem que un altre fin de setmana vindré, gravar-vos-heu en més entreteniment i sobretot vindré en molt més temps que avui. Sí, ara vos ensenyarem un poquet de la ciutat i en tornarem a casa. Recorda, xat, i va ser igual. Ai, gent del món. Oh, és el Quina. Ahí, el riu Serpis, si no me equivoqué. Ai, que en este carrer al final està el Palau. I la veritat. I ara pues, anem a buscar algun lloc per a dinar, mos sap molt mal no haver-lo pogut veure, ho havíem planejat tot molt bé i tot això, i justament mos toca l'únic dia en el que passen este tipus de cosetes. La veritat, mos ha sentat fatal. Ara... Ara anem a veure un poquet Gandia, una ciutat molt bonica, i a veure què dinem. Estem pensant inclús dinar en el Pica Pica 24 hores. Què passa, gent del món? Mira, així teniu una cita d'Ausiàs Marc, sí, que era de Gandia. Sí. I així teniu el riu Serpis, així una placeta superbonica. Tot això és un parc que queria per així, molt xulo. Ai, vos volem dir que estem rebentats i cansats. perquè no hem descansat absolutament res per el dia anterior. Hem vingut així superapressats, corrent, i estem cansats. Anem a anar a casa ja pràcticament damunt. És que és diumenge per la vesprada i està tot tancat. El Palau mos l'han tancat. No n'hi ha més monuments oberts. Hem vist els monuments que n'hi ha per així, però per fora. O sigui, ara ho veureu. Sí. A més, Gandia és molt bonica per a veure-la, la veritat, però ja vindrem un altre moment. La veritat és que sempre més fan i jo en tornar a vindre. I vos l'ensenyarem en el Palau. Exactament. Per dins. Gent del món, un dels pocs monuments que anem a poder veure avui, que això és l'estàtua de la duquesa María Enríquez de Luna, duquesa regente de Gandia. Veu que li he ficat així inclús floretes en el llibre, veu que bonica. Esta és la... El que passa és que ara està en missa, crec que és. És l'Eucarística Perpètua, capilla. Aquesta és el convent de Santa Clara. Ho podeu veure així, tot això, i on ho explica tot. Bueno, gent del món, lo prometut és deuda, així que així estem en les estàtues i anem a dir-vos per què estan així, qui són, què són. Com podem veure, així teniu a la meva esquena, teniu Alexandre VI, que fou el primer papa, Borgia, i aquests són els seus fills. Així teniu a César, que era el que lluitava per ell, que era el seu primer fill. Després tenim a Francesc, que era una dels seus fills també. I també tenim per així a la seva filla, que era Lucrecia Borgia, que molta polèmica diu que se gitaven son pare. I així estan tota la família Borgia representada. Este tren efectúa parada en todas las estaciones de su recorrido. Ai, bueno, gent del món, ja estem en el tren. Patri saludant. Se mos veu millor que lo millor en tot el vídeo. La millor il·luminació està dins d'un tren. Per què no vindrem a gravar més dins un tren? Sí. Molaria, i li molaria molt a Sheldon. Diversió con banderas en un tren. El seu paraís. Total, ara el tren ja se va posar en marxa. Veureu el nostre viatge anant cap allà i se despedirem en la porta de l'estació del nord. Alicia, nunca te he echado tanto de ver.
Xúquer, gent del món, el riu Xúquer. El més cabalós de tota València i el més llarg. El món, acabem de passar Sollana. Estem ja arribant al Cap i Casal, tenim l'Albufera per ahir. Fa trista sopa. Estava molt cansadeta. Jo la veritat és que també, però estic així com fent guàrdia. La veritat és que ha sigut una excursioneta molt bona. I este viatge en tren, sobretot val pels paisatges. Pots estar tranquil, sentat i fruint del paisatge. Gent del món, Patri ja s'ha despertat. Vull dir que no l'està gravant mentre dormia. Acabem de creuar el riu Nou. Podeu veure que per allà està l'Hospital La Fe, la Nova Fe, pareix que sigui una nova religió. I ara, en seguida estarem en l'estació del Nord. Mireu València, que bonica des d'ací. Un poquet plena de solars. Y de casa, pero así no hay muchas casas antiguas. Me da cuenta de que así hacían con casas de poble, ¿sabes? Con casas de tres chiconinigües, mira. La creu coberta? Sí, hi ha com cases chiconinigües, saps? Aquestes cases que hi ha en els pobles, que tenen de 2 plantes, saps? Es van amuntonar. Clar, és que això fins fa poc era horta. Mira, mira, per això se sona. Mira de cases de 3 plantes. Mira que casetes, més xules. És com si fuera el campanar. No. Ja comencem a fer el tonto. Bueno, però segurament esta part de Gandia no l'havíeu vist, veritat? No estem en Gandia, no estem en Gandia. Els més avispas s'hauran donat compte. No, és que estem cansats. Ja veu que estem així en València, Estació del Nord, l'Institut Lluís Vives per allà. Ai, mira, sí. Estació del Nord, piscina de fondo. A terra, la xaqueta. Com no? Ai, gent del món, pues ja hem arribat a València, estem molt cansats. Se ho hem passat molt bé. Sí, volem anar-se'n a casa ja, així que hem de despedir el vídeo amb moltes ganes. Subscriu-te al nostre canal, que podràs trobar la pestanyeta per ací. Exacte, que ara tenim l'etiqueta d'aigua, la pestanyeta, i així vaig a deixar una llista de reproducció segurament que té que veure en este mateix vídeo. Exactament. Subscriu-te al nostre canal, dona-li a me gusta i sobretot Comparteix el vídeo amb els teus amics i la campaneta de les notificacions, dona-li. activa-la perquè si no t'arribarà el nostre vídeo. Així que, gent del món, No te baixes del món!